Fa 150 anys que la cervesera barcelonina Moritz produeix cervesa a casa nostra. Aquests són alguns dels cartells publicitaris que van fer famosa la marca durant el segle passat. La fundació de Moritz va ser el 1856, quan un jove s'establia a Barcelona. Era el sacià, es deia Lluís Moritz. I ell va arribar a Barcelona a mitjans del segle XIX i sabem d'ell que el 1856 ja estava produint cervesa al Raval. Tenia una petita fàbrica, és a dir, un petit taller al centre del Raval. Amb el temps doncs, li van anar funcionant bé els negocis i quan el 1858 s'enderroquen les muralles, ell compra uns terrenys aquí a la Ronda Sant Antoni i construeix la primera gran fàbrica de cervesa. De fet, és la primera planta de producció industrial de cervesa que es fa en tot l'estat espanyol. Aquesta nova fàbrica es va establir en un edifici de la Ronda de Sant Antoni. Les imatges que veuen mostren la fàbrica en els seus orígens. Aquest és l'aspecte de la façana en l'actualitat. Precisament ahir, Moritz va celebrar una festa davant l'edifici per a celebrar els seus 50 anys. I just ara, l'arquitecte Jean Nouvel està rehabilitant l'interior de l'històric immoble. El soterrani, especialment, és una mostra d'arquitectura industrial del segle XIX. El que és interessant d'aquest espai és algunes de les formes de volta. Aquí han vingut alguns historiadors especialitzats en arquitectura industrial que realment han comentat que era un espai bastant excepcional, que a Barcelona ja en queden pocs d'aquest estil, si bé en el seu moment, evidentment, n'hi havia molts, s'han anat perdent. Les reformes de Jean Nouvel inclouen eliminar alguns detalls de l'edifici que els propietaris, actualment els rebesnets del fundador, s'han negat a eliminar. És el cas d'una escala. I aquesta escala es va construir durant la Guerra Civil per donar als veïns un accés al soterrani per utilitzar-lo com a refugi en cas de bombardeig. Per tant, té un significat emotiu i històric prou important com per mantenir-ho com a testimoni del passat. La reforma mantindrà alguns detalls curiosos de l'antiga fàbrica. Bé, doncs aquest forat són els únics orificis que tenien antigament els tancs, no hi havia obertura perquè hi passés una persona, i això és el que se'n deia una boca d'home, és per on entrava de tant en tant un treballador de la fàbrica per netejar els tancs per dintre i estava, evidentment, normalment tancat amb una escotilla. Moritz produeix actualment uns 4 milions de litres anuals de cervesa. De fet, l'empresa va renéixer el 2004, després d'haver tancat el 1978 a causa d'una crisi. Fa 2 anys, doncs, que la cervesa torna a estar al mercat. I el 2007 està previst que l'antiga fàbrica s'obri com a complex de gastronomia i cultura. Es tracta de 4.500 metres quadrats que acolliran diversos espais, des d'una cerveseria, una zona de restaurant i altres espais com zona museística i un espai multifuncional que acollirà activitats culturals i d'oci. La companyia elèctrica d'Arma va actuar ahir durant la festa dels 150 anys. El trànsit es va tallar a la part de la Ronda de Sant Antoni i va permetre la festa als veïns del barri.